No, la setmana de moment està anant bé i arribem amb ganes de tornar al camí de la victòria, tornar a treballar bé. El partit de diumenge ja està passat i ara afronta el partit contra el València amb la mateixa il·lusió que tots els altres. L'actitud dels jugadors sempre ha sigut bona al partit durant la setmana. L'únic que sí que potser per cansanci i jugadors que no havien descansat de seleccions i això vam notar que faltava energia. Però bueno, ara tota la setmana sencera aquí a la Seu, sense moure'ns, ens anirà bé i ens està anant bé. Els jugadors han vingut amb una altra actitud, vull dir, l'actitud sempre ha sigut bona, però han vingut molt posades, amb moltes ganes i sent conscients que ens queda molta temporada per davant, no? Les mateixes que crec que contra els altres equips, no? Vull dir, ser nosaltres mateixos, ser molt consistents, treballar les coses que hem dit, estar concentrades i llavors ja a partir d'aquí, dins del partit, veure com evoluciona, no? Però si treballem dur, si som nosaltres, si treballem les coses que sabem fer bé i les executem bé, jo crec que nosaltres tindrem les nostres opcions. És un equip molt bo, no? Té molt bones jugadores a totes les posicions. No és que te'n digués una i ja està, vull dir, al final té 10-11 jugadores que són determinants i a més juguen molt bé com a equip, no? Són un equip molt físic, molt gros, corren bé, tenen jugadores amb molta experiència nacional i internacional i és un equip molt dur, no? Llavors nosaltres hem d'igualar com a mínim la seva intensitat, la seva duresa i a partir d'aquí trobar les nostres opcions, sempre. Aquí al Palau sempre és un avantatge jugar i més aquest any que podem tornar a tenir els aficionats, no? Es nota molt. Quan jugues a casa, la calor que et donen, l'empenta aquesta quan als moments difícils que ells sempre hi són, no? Es nota molt i a més nosaltres aquí ara de moment ens estem sentint molt còmodes i això és un factor que hem d'aprofitar sempre que juguem a casa.